Hola, bon dia. Mira, sóc en Xavier Trepat i Trepat, fill de Quitarga, i vaig néixer l'any 1944. El meu avi tenia un taller, guarnicioneria, i feia corretges. Ja el 1910, això. I la seva filla es va casar amb el que és el meu pare, per tant, per això ja em dic Trepat i Trepat, perquè la meva mare també era filla d'un Trepat, que no eren parents. Per casualitat tenia el mateix nom. Sempre va posar, per exemple, el meu pare, Corretges Trepat Mora, perquè com que sabia que hi havia tants Trepats de Targa, ell hi va afegir el seu segon cognom. Però bueno, casualment també, jo sí que en soc de parent amb tots els Trepats, per part de mare. Perquè el Francisco, que tenia el taller de cuiros del carrer Sant Pelegrí, era germà precisament del Josep Trepat, que els eren. I al carrer Sant Pelegrí, no sé quants Trepats hi havia, em sembla, Baldomero, Estanislao, el Francisco, el meu avi, i em sembla que també al carrer de baix segur que hi havia hagut també el Josep Trepat Calzeran. Va començar allà dalt, que jo sàpiga. O sigui que aquell carrer allò estava ple de Trepats. Bueno, aquestes màquines que feien corretges, representa que les noves tècniques, va aparèixer la goma i això el va arraconar ràpidament al cuiro. Ell, bueno, ho va haver de posar en un racó, però no les va voler ni llançar. I per tant, se van estar moltíssims d'anys en un racó i jo tampoc he pogut mai treure'ls d'aquest racó, tampoc les he pogut llançar. Com els, ja que el meu pare no ho va voler fer, jo tampoc. Fins que aquest any doncs, ens vam entendre. I les he donat encantat, perquè almenys aquí doncs, tenen una segona vida, que allí estan, ja et dic, plens de pols i de... Però bueno, potser gràcies a que el meu pare ja era tossut, de no, jo no les vull llançar, jo vaig dir, pues, si el meu pare ho vol així, jo també, doncs ara podem explicar què està passant aquí. Començarem per una rebaixadora d'empalmes. Clar, els cuiros se treuen de la llargada que tingui un toro. I com que només és bona l'esquena i la part central, per la part central, representa que clar, cada metro aproximadament s'ha d'anar empalmant. I això és el que fa, que posaven el cuiro aquí dins, ben atrabat, i baixaven o pujaven la fulla de tallal, i llavors anaven abaixant de mesura que entrava el cuiro, que venia cap aquí, el cuiro, amb el tall fet, anaven pujant, i el tall cada vegada més prim, és a dir, que feia una cunya de molt com un llapis, com la punta d'un llapis. I llavors, bueno, quan ja en tenien ben, un cuiro ben afuat, parlem d'uns 4 o 5 mil·límetres, 6, depèn, agafaven el cuiro, li donaven el tomb a l'altra punta i tornaven a fer el mateix. Ja en teníem un cuiro preparat per poder-se empalmar. Bueno, aquesta és manual perquè només feia, rebaixava uns 30 centímetres i no valia la pena tenir enxufada els motors perquè això per fer vindre la corretja de 30 centímetres amb la mà funcionava. Era molt simple, feia els empalms, preparava els empalmes de qualsevol corretja, sempre que no sigui més ample que això, que normalment les corretges però més tenien un pan. La pell, tallada per l'amplada que el client necessita, i l'entrada per allà. I llavors, d'això, si la corretja necessitava un empalme més llarg o més curt, depèn també de la funció de cada corretja, de la valentia que hagi de ser, doncs feien l'empalme més llarg, tirant això enrere, el cuiro venia fins a l'infós, ara està molt a prop, quedaria un empalme molt curt, i amb aquesta tracció que hem assenyalat que la roda la fa pujar i baixar, arrastre la corretja per aquí entremig de la fulla que no es veu, però és una fulla que talla bastant. Pràcticament només les demanaven i les necessitaven els salts d'aigua per fer electricitat. Ja portaven els seus propis bobines grosses i clar, allò si no... una corretja normaleta no podia. I també
aquestes màquines, en vam servir diverses centrals elèctriques, també van durar fins als anys 50 i 60, però després els salts d'aigua es van mecanitzar de forma metàl·lica i en comptes de corregir anaven cadena, que va reduir doncs, les transmissions, les politges, tot això va quedar molt, molt senzill. Una corretja que es va fer de 50 centímetres d'amplada va treballar a Vilanova de Bellpuig. I esclar, jo a Vilanova de Bellpuig encara sempre li dono toms i on era aquesta aigua i aquest salt d'aigua, el salt del Duran. Com més amplada se li demanava la corretja, hi ha els embarrats, precisament, que aquí n'hi ha un bon sortit, són totes de 50-60 centímetres, no tenien massa necessitat de que siguin valents. Ara, si era la corretja general la que en fan, llavors això ven enrere i que comenci a rebaixar ben a lluny, també. O també va en funció, per exemple, moltes han de passar per unes politxes, o petites o grosses. Si són grosses, les de fusta eren grosses, no calia malgastar una mica de cuiró, noi? Cuidado. Això és una peça d'un molí d'oli, una junta, del pistó de pressionar el raïm també, les olives, o el que se li demani. Clar, això venia també del cuiro, aquí se li veu l'empalme, però aquí podia ser ben curtet, perquè com que treballar així, això ho tensàvem molt, no gastàvem massa corretja, era curt. Com més amplada la corretja se li demanava, més llargada d'empalme. Pic arribava una bala, que arribava amb bala de pells, corrents a mirar que no tingués cap ferida. Pel motiu aquest, i clar, perquè la reclamació era automàtica, nosaltres no podríem. Bueno, doncs mira, fes-ne... corretges, no. Ja ho especificaven i ja ho sabien els proveïdors. Bueno, o sigui, si ara hem vist que aquí hi ha una pell, aquí hi ha una pell de brau, a veure s'entén que amb aquesta amplada de la pell, que només aprofiten el que és l'esquena, clar, en surt un altre al costat, que aquí tenim l'altre empalme, que és de la mateixa llargada perquè és del mateix toro, i per tant aquí trobarem l'altre de la mateixa llargada, totes tres del mateix toro, perquè clar, per l'amplada que té, donava. Ara, si era una corretja de molta amplada, ja això no donava. Cada pell, un empalme i bueno, una pell, moltes se'n menjaven. El meu avi li va traspassar el seu negoci, perquè devia ser el dot de matrimoni, no? Quan se va casar, naturalment. Pic va sortir ell del camp de concentració, que va sortir l'any 1939. I d'un duro no hi havia res. Per tant, això ja hi era. Ja ho havia comprat l'avi. I va continuar amb la feina d'aquesta. Només m'he parlat que va estar al Travessar l'Ebre, que això ja era cap al final de la guerra. I jo calculo que és d'allí, dels combats aquests, va sortir viu, i ja va anar al camp de concentració. Però com que aviat algú altre el va reclamar, va poder marxar i va demanar amb un taller que es deia Trepat, de Quitarga, d'acabada la guerra, va dir, cony i tant. I cony, el Francisco Trepat va dir aquest per la meva filla, que en tenia bastantes per casar, va dir, en aquest podríem entendre-nos, i es van entendre. Sí, és el germà del Josep Trepat, de la mare. Es va casar amb una Pepita Graells. I el Francisco no li agradava massa aquest negoci. Per tant, de seguida es van entendre amb el meu pare, perquè vaig trobar, i he trobat, buscant ara documentació, dient-li, home, doncs mos podríem entendre, que si vens aquí jo ja dic això, i encara no eren nòvios, representa amb el d'això. Francisco Trepat Galzeran tenia això a Sant Pelegrí, que et dic que no li agradava massa, perquè també tenia
un negoci de 10 cols a la fascina que hi ha ara a l'estació d'autobusos. La meva mare era filla, tothom li diia que era la filla del tio Paco. Bueno, i per tant, neboda del tio Pepe. Però també era neboda del Lao, de l'Estanislao, i neboda del tio Mero. El negoci que tenia allà a la fascina, bueno, no li va anar bé, lo va perdre. Va salvar una botigueta i va continuar amb el comerç d'alcohols i de vins, com que s'hi entenia molt perquè ho havia fet, que és el que li agradava i no això, perquè això sembla que no és fer, fa pudor, el cuiro aquell per treballar i fum. I allò no és el mateix, l'olorar a copetes de vi, tota la comarca li venien i deia, senyor Paco, què li sembla aquest vi? 9 graus. Que quan podrà valdre tant? O no tant, o no te'n fies massa. I ell també el que dia, no ho apuntava molt, però allò ho ha dit el Paco. Llavors ja estava funcionant. Res de provetes, alambics, jo ell no em va gastar mai. La meva iaia, la mare de la Rosita, o sigui, la casada amb el Paco, el tio Pepe el tenia molt sovint a casa, a esmorzar o a dinar o el que fos. Sempre li encantava venir perquè la meva iaia tenia una granja. Per tant, truites i pollastres allí no, anaven, i en aquella època que això anava molt buscat, doncs el tio Pepe, de tant en tant, doncs, què tal, què hi ha per dinar avui? Pepeta, ai, doncs mira, pollastres si em vols quedar, sí. I clar, arriba un dia que, escolta, la meva filla, que festeja amb un de Sabadell, el Jaume Orpier és de Sabadell, i allí està llista, delineant tallista, o sigui, fa un dibuix sobre el paper i fa motllos. Aquí feia motllos de les dents de les màquines, però per fondre, després ell no era fonedor. Ai, que vingui, que ja li trobem fenya. I tant, si n'hi van trobar, el bé que li va anar. I va ser un bon tallista i un bon operari aquí. I una llàstima és que pues, va agafar alguna cosa que de salut i no va tirar gaires anys. Què fa aquesta màquina? Aquesta màquina fa l'última operació de la corretja. Quan ja està feta, necessiten posar-la aquí. La bobina, bueno, això és un tros, però aquí hauria d'anar un tros, una bobina grossa, nova, i la posaven amb aquests cilindres que pesen molt, perquè l'anaven a rebobinar al final d'altra vegada. Pel motiu que la corretja un cop feta s'havia d'estirar, perquè no es podia estirar un cop posada en una màquina a treballar perquè començaria a fer panxa. No hauria de dir, això és important. Per evitar això, la passaven per aquí i si la corretja era molt amplada o molt de compromís, depèn de la corretja, de l'amplada i del compromís, això li donaven més o menys força en aquests contrapesos. Si afluixes, la cinta aquesta s'afluixa i pot anar més de pressa o menys. I llavors, si veien que s'havia tensa més, doncs crin, crin, cric, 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 anava d'això, anava. Doncs mira, anaves frenant aquí, la corretja vist, que escolta tu, que anava, quan sortia estirada ja. I això va a motor, i es bobinava allí darrere, altra vegada, un cop arribat allà bobinada, ja la corretja ja està acabada. I que totes les corretges sempre han d'anar en una sola direcció, a favor de l'empalma, que no li vingui en contra, que de seguida la desempalmaria. Per guiar-la, que surti sempre ben apilada, ben recta, l'anaven a tensar amb aquest volant i deixa la corretja justa i ben plana. Ben plana d'un pla. I això pues, per donar-li llavors un acabat, ja era corretja, ja estava a punt de funcionar, per donar-li bonic, la pintàvem de vermell.
Aquí veurem, per exemple, la, més bé, a partir d'aquí, la cadena que fa atensar o separar la guia de la corretja. Aquí representa ara que estaria graduat per una corretja, pots comptar, de 30 centímetres. Llavors aquí, tens uns engrassadors, no sé si es poden veure. Encara porta grassa, tu. Abans de tensar aquesta màquina i moltes, venien aquí amb el potet de la grassa i un bastonet, una cullereta, ben ple això, i venga. I venga, cap aquí, i cap a l'altre. I cap allà on no he trobat, encara crec, perquè n'hi havia, a cada màquina en portava uns quants. I això encara porta el tensor, que en realitat entre la xapa i el volant i encara hi ha la corretja de cuiro, que només era això, una simple corretja, i encara hi és, de corretges, de fàbriques de corretges, no eren sols en aquest món. I suposo que ell repartia una mica la fenya, que mos en comprava, prou. No, si eren bons clients, eh? L'any 39, posem l'any 40, perquè el 39 potser encara estava al camp de concentració, fins a l'any 55 van fer corretges, però jo tenia 10 anys, no puc precisar massa, perquè després van aparèixer doncs, corretges de goma i lona, es va instal·lar la Pirelli a Espanya, va vindre la Firestone americana, que també tenia treballat la goma, després van sortir les corretges trapezoidals i tot això. Això en pocs anys va quedar. Bueno, una altra màquina, però aquesta no fa corretges. Fa altres coses. Com ne podríem dir d'aquesta màquina? Rebaixa les pells. Calibre el gruix del cuiro. Aquesta primera rodeta d'aquí dalt porta uns números mil·limetrats que si volem un cuiro de mil·límetre, de 2 mil·límetres, de 3 mil·límetres, 4, etc., doncs vas fent córrer el tall, com l'altre que acabem de veure, també fa el mateix tall al cuiro, però aquesta de cap a cap, que per això és un treball continu i per això està unit amb un embarrat, perquè clar, després d'una pell li pots fer una altra i una altra i una altra i tu només li vas donant cuiros. Llavors, per la palanca d'aquí darrere feien vindre la corretja que treballava boja aquí, la feien vindre aquí i a treballar. I res més, quan hi havien acabat el cuiro o el que sigui, o les tires o el que sigui, doncs paraven la màquina per allí. La corretja se'n anava cap allà i això quedava mort. No té cap més secret. Una polixa dentada de rastre i la guia per fer el sortir per darrere que anava caient, i aquí darrere ja se li nota una fulla de tall. Nosaltres treballem molt el que és el cuiro sencer per fer les corretges, però a vegades necessitàvem, per exemple, arandeles. I les arandeles totes havien de sortir amb el mateix gruix. Sort que teníem una màquina que li diem, bueno, pues, com que volen arandeles de 3 de gruix, marcàvem 3 mil·límetres aquí a l'indicador, engegàvem la màquina i tota la pell sortia amb 3 mil·límetres. I el que hi havia sota de la pell, aquí es veu, això i es veu les dents de l'arrastre, que podia ser això ample com això, però no era més important perquè tot plegat era per fer arandeles o això. Això és un collerí. Això, si ho miréssim per secció, veuríem que aquesta pell dona el tomb i torna a sortir per aquí, per tant té una amplada doncs, de 10 centímetres i aquesta llargada, aquest és gros. I està, com que és prou gros, amb una sola pell l'han fet,
que buscaríem l'empalme i també el té, lògicament, aquí. Però amb un sol empalme només hi ha un, no n'hi ha dos, perquè si aquest pistó fos gros sí que hi hauria dos o tres pells, però normalment, com que aquest és el gros, els pistons i els d'això tots eren amb una sola pell. Què fèiem amb això? Això tenia que tenir, obligatòriament, el mateix gruix aquí que aquí, i clar, sempre igual. No podíem que quedés un més doble més l'altre. Per tant, totes les pells les havíem de passar, per aquí i rebaixar-les. Eren ampletes i que sortien sempre el mateix gruix. Sempre. Quan rebaixem un cuiro, aquest no n'està de rebaixar. Té cara... Ne diem que la cara de sobre és la flor i la cara de sota és el serratge. I això també és un serratge, serrat. Per tant, aquí ensenyo una mostra. Això és pell, però clar, que en diem bona pell, pell flor. Això és cuiro, no és pell, és cuiro. I si poguéssim veure no sé si es veu bé, hi ha una ratlla blava aquí, a dins d'aquest cuiro, que separaria la flor, la flor és aquí dalt, del serratge. No sé si es veu la ratlla, que es veuria que tindríem, si la poséssim a la màquina, separaria el serratge que queda sota i la flor a sobre. Els collarins aquells i totes les màquines que porten cuiros de juntura són fetes amb pell flor. El serratge serveix per, tampoc se llançava, però no per fer aquestes arandeles i per fer aquestes fenyes de compromís. A la fàbrica Trepat era el millor client que teníem d'arandeles, per dir-ho així. I ens feia, preparem 300 sombrerets. Aquí teniu un sombreret. La pell flor, fet amb pell flor, el resto per una altra fenya. I això és un vas, que també forma part d'aquesta màquina que fa collarins, sombrerets i vasos. De la pell fina en diem pell. Això no és una pell, això és un cuiro. I dels retalls que van a sota, que bueno, a veure, a les sabates hi ha molts que en diuen pell girada, no és res més que serratge, també serveix. Però, és clar, necessitem, mira, aquí hi ha un altre serratge, per això no té flor, perquè té serrat a sobre i sota. Perquè aquesta té un color i aquesta un altre? Perquè això està tenyit, matat a la pell, perquè clar, aquí ja li han tret la pèl de les vaques, químicament, aquesta està afaitada amb crom. Per això ha agafat el color del crom. I això del tanino, ara em ve el nom. Els cuiros, me sona que l'encomanàvem a Barcelona, que hi havia doncs, majoristes de cuiros, però cuiros que vinguessin directament del Matadero. Correa Estrepat, ja tornàvem a ser amb el famós, altra vegada més Estrepat, aquí no. Pues, digues que és dura i flexible. Ah, pues vinga. I en comptes de dir Correa Estrepat, va dir Correa Duflex. Ell posava tota la pell del toro i a sobre un Duflex.